L'accident va ocórrer pocs minuts després de les 3 de l'hora baixa. L'electricista de 43 anys feia feina al terrat d'una casa del carrer Costa Llobera d'Artà. Segons expliquen els testimonis, l'operari estava d'esquena quan va perdre l'equilibri, va llenegar i va caure en terra. Dient me amo, diu un amo que ha que se pas, que ha en el terrat. I en meu feien 2 minuts, va pegar un crit, jo me vaig girar i la vam veure que caia per avall. Se vol que pagava el cable, se vol que anava cul enrere i no s'ha donat compte, se vol que ha pegat en la paret i ha caigut d'esquena. Alguns veïnats intentaren ajudar l'electricista, molt conegut al poble, que va morir a l'acte a pesar de les maniobres de reanimació que li feren. I hem mirat de reanimar-lo, després hem hagut tot d'una llança, les ambulàncies i aquest troll, i hem mirat de reanimar-lo i no hi ha hagut manera. S'ha quedat en el puesto. I ha estat a lo millor mitja hora reanimant o mirant de reanimar i no hi ha hagut manera. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació per intentar aclarir les circumstàncies del succés.